Amb l'arribada de 500 dosis de la vacuna sense adjuvant, a partir de demà ja es poden vacunar les embarassades, els infants entre 6 i 23 mesos que tinguin algun factor de risc i les persones amb malalties sistèmiques, immunològiques o immunosupressions. Les vacunacions es faran als CAP amb prescripció mèdica. D'altra banda, aquesta vacuna es fa extensible a tota la població a partir dels 2 anys, als quals la vacunació es farà als centres de salut i sense la prescripció. Es podria contemplar la possibilitat de vacunar els infants en els mateixos centres escolars. El Ministeri de Salut també ha fet públiques les dades de nous casos de grip A, en total són 45, però creuen que podrien augmentar. El que preveiem és que potser amb la baixada de les temperatures i la vinguda de persones de fora és possible que vagi augmentant les properes setmanes. No podem saber si ho farà bruscament o paulatinament. Des que va començar la campanya de vacunació contra la grip A, el 2 de novembre passat, ja s'han vacunat 576 persones, de les quals 181 la darrera setmana. En cas que la pandèmia donés un gir radical, Salut ha assegurat que estan preparats tant pel que fa al material com al personal.